Avui hi ha persones que fan pont i d'altres que el treballen. Les que fan pont procuren desendollar-se de la marxa quotidiana a què ens té sotmès aquesta alarma sanitària. Les que treballen en aquests 269 dies de pandèmia procuren il·luminar este dia gris a base de pensaments d'esperança fonamentats en les investigacions dels vaccins que aviat es distribuiran perquè es rebaixe la pressió sobre el sistema de salut públic. Uns i d'altres, els que pontegen i els qui no ho fan, se situen dins, segur, dels percentatges negacionistes o positivistes davant de la inoculació de segments de records biològics per fomentar els anticossos en la població. Soc dels positivistes i, per tant, tan bon punt disposem del vaccí, per frenar aquesta pandèmia, pense acudir perquè me'l subministren.